Digue'm. We are recording. Sí, el so també està gravant. Marie Curie va revolucionar la ciència descobrint roques radioactives. Però què ha fet la radioactivitat per tu? Aquí i avui parlem de coneixement que pot semblar inútil, però que ha canviat el món. Estàs escoltant La utilitat del coneixement inútil. Jo sóc la Mariona i... Hola, Cèlia, Tastaolletes. Hola, Mariona, dimoni de Maxwell. A veure, per explicar el capítol d'avui, reivindico una sèrie de TV3 que jo crec que no té la fama que es mereix. És La memòria dels cargols, una sèrie de Goll de Gom. De Goll de Gom. L'has vista? No, però de Goll de Gom sí que sé què són. Home, sí, només faltaria amb els Musicals. fan que ets dels musicals. Però aquesta sèrie no l'has vista, m'has dit? No. Vale. Doncs jo la poso al nivell de Plats Bruts. La trobo boníssima. Avui mirem un episodi, Vinga, després de gravar això, mirem un episodi. És una família que va seguint la història de Catalunya. Vale? Llavors, el capítol que estan a la Guerra dels Segadors, hi ha l'esclatasangs, que és un dels protagonistes, aprèn a ser metge i obre una consulta al poble. Diu que l'esclatasangs traiem queixals i morenes, especialitat sangoneres i monyons. També es trepanen. També és trepane. És el Joanot? El Joanot de Maricel. Sí, és el Cruz. Oh, m'encanta. Exactament. Vale. Doncs, exactament. Estem aquí parlant de la trepanació. Hi ha un capità alemany en aquest capítol, vale? Que es presenta d'aquesta manera. A las suas órdenes, señor Barrow. Se presenta der Kapitän Ulrich Friedrich von Riebenfrink-Pfaff. És a dir, que accent alemany. Sí, home, sí. Von Pfaff. Doncs aquest capità Ulrich Friedrich von Pfaff, el pobre doncs, rep un cop al cap durant el capítol i necessita atenció mèdica i l'esclatasangs doncs, no dubte a prestar els seus serveis de trepanació. I ara què més diu? S'han de fer 4 voltes cap a la dreta i ja us ho aniré dient. Ai, ai, ai. Ens vetaran això a Spotify. És... Hauríem d'haver posat un warning, un trigger warning. Ai, pobret, aquest és alemany, no? Que està Està ja... cantant. desesperat. Cap a l'esquerra, gireu cap a l'esquerra. Gira cap a l'esquerra. César Bassola, Segarra, Kubala, Moreno, Mancho. Cubala, mora... Ai, així fem un bon catalanet, Està sintonitzant amb el trepant al cap. Gens problemàtic que comenci alemany i acabi en català a través d'una trepanació, És la manera d'aprendre idiomes. Sí que s'entén. Veus? Ara s'entén. Funciona! Funciona. Doncs així és com s'arregla el pobre capità alemany Friedrich von Pfaff. El Joanot, aquest, l'esclatasangs, ho feia a l'època de la Guerra dels Segadors, però Sí. això, la trepanació, és quelcom que es fa des de l'època del Neolític, Sí, sí. Que ja té una època. I, de fet, s'ha pogut veure que els cranis s'havien curat, per tant, que la trepanació, en alguns casos, no va matar, diguem-ho així. No sé si va curar, però almenys no va matar. O sigui, s'han trobat cranis del Neolític trepanats de persones que han sobreviscut a una trepanació. I no em vull imaginar com és patir una cosa per sort, d'aquestes. ara ja no cal obrir la closca al algú per curar-lo. Avui en dia tenim maneres no invasives de veure què passa dins del cos, com l'autoritat d'avui, els escàners PET. Bien, i aquesta tecnologia no seria possible sense la Marie Curie. Perquè la Marie Curie feia molts pets. No, perquè va descobrir la radioactivitat, que és el coneixement inútil d'avui. I per parlar de radioactivitat, avui hem contactat amb l'Àngels Ramos, que és catedràtica de la Facultat de Física i
En excel·lent profe, va ser profe meva i em fa molta il·lusió que estigui aquí. Sí, exacte. Deixo que l'Àngels ens expliqui què és el que investiga el seu grup. El meu grup de recerca, de fet, estudiem una mica el món subatòmic, no? Com són, per exemple, les propietats dels nuclis a dintre d'un àtom i, en particular, també quines són les forces que mantenen els constituents del nucli, que són els protons i els neutrons, que els mantenen units, no? I anem més enllà perquè aquest tipus de forces també són les forces que actuen entre partícules que no són tan, diguéssim, tan conegudes com les que formen la matèria ordinària, però que són partícules que es poden crear i formar els acceleradors de partícules. I llavors, per tant, estudiem com interaccionen aquestes partícules, quines propietats tenen aquestes partícules, quines noves partícules basades en les teories que fem podrien produir i també com aquestes partícules canvien les seves propietats en entorns molt exòtics o d'alta densitat i alta temperatura, en entorns així una mica extrems. Entorns extrems, un dels llocs més extrems que hi ha a l'univers són les estrelles de neutrons. I el grup de l'Àngels estudien què passa amb aquestes partícules subatòmiques quan estan en una estrella de neutrons, que és superinteressant, a mi em sembla, perquè estudiant una partícula molt petita estàs entenent també què passa amb els monstres més grossos de l'univers com les estrelles de neutrons. Les partícules subatòmiques, com les que estudia l'Àngels, són les responsables de la radioactivitat. Però en lloc d'anar-los-en a les estrelles de neutrons, que ens queden molt lluny, avui ens quedarem més a propet. L'Àngels ens ajudarà a entendre la radioactivitat i la seva relació amb l'escàner PET. A veure, comencem pel principi. Què és un escàner PET o TEP? Correcte. En anglès és Positron Emission Tomography, PET, i en català Tomografia per emissió de positrons, TEP, que ja ens dona algunes indicacions de com funciona. Nosaltres preferim utilitzar els acrònims en anglès perquè així podem dir PET. Podem dir PET durant moltes vegades al programa i a mi m'agrada molt això. I com que tenim 4 anys, doncs ens fa molta gràcia poder dir PET tota l'estona. No? A veure, Cèlia, explica'm com a pacient, a mi, en quines situacions se'm recomanaria fer un PET? Bé, doncs quan tinguis gasos, però... la pengem a la mà, quan menges molt formatge... Comencem amb el festival de l'humor. Quan se't recomana fer un PET no gasós, sinó un PET de prova? Doncs quan el metge t'ho digui. Un dels casos més típics és quan hi ha sospita de càncer o se'n vol fer un seguiment. Però també es pot utilitzar per estudiar altres condicions com ara problemes cardíacs. Vale. I què fa aquesta tècnica exactament? És una tècnica mèdica per fer-te una imatge d'algun òrgan. Serveix perquè els metges vegin les teves entranyes. Com les ressonàncies magnètiques o els rajos X o les radiografies, és això? Sí, però és... per mi, si més no, molt millor que això, perquè no només serveix per veure quina pinta tenen els teus òrgans per dintre, sinó per veure què estan fent. O sigui, què hi ha allà exactament, què s'està coent. Els escàners PET revelen l'activitat de parts dels òrgans. Poden veure, per exemple, on hi ha el càncer. Uau! I això, i com ho fan per veure aquestes zones? Marquen les cèl·lules d'alguna manera o com ho fan? No, senzillament les alimenten. Si t'han de fer un PET, primer t'injectaran un radiofàrmac, t'injectaran depenent de quin òrgan o quines zones vulgui estudiar, i el radiofàrmac és una preparació amb molècula de glucosa tonejada per emetre radiació. És un sucre radioactiu. Ostres, i s'injecta sucre perquè és el que les cèl·lules mengen, no? Exacte, tots som addictes al sucre i les cèl·lules no en són una excepció. I són més, les cèl·lules i les cèlies mengen sucre. Correcte, les cel·lúlies. Però és que aquelles cèl·lules que tenen un metabolisme més actiu, per exemple, perquè es divideixen més de pressa, com en els casos del càncer, devoren més sucre i així les podem veure. Per això el cervell, de fet, s'il·lumina també com un arbre de Nadal quan fem un PET, o també podem trobar els càncers molt fàcilment. Vale, llavors es produeix una imatge com la que vam ensenyar a les xarxes fa unes setmanes. Sure. Similar. Vam ensenyar una imatge mèdica d'una part del cos a les xarxes i vam preguntar als nostres seguidors què era i què és el que ens va respondre la gent, Cèlia. La gent... Mira, és una imatge, no la puc descriure perquè això és un podcast, però ens imaginem una imatge típica, així en blanc i negre, i una cosa molt estranya, que serà alguna part d'un cos. És estrany perquè algú ja ens ha dit que li sembla un fetus. Un fetus no és. Vols que et digui el que em semblava? Què et semblava? Un tall de lluç.
Doncs T'ho prometo. un tall de lluç que és un humà, però bueno, Vale. un lluç humà, una barreja d'aquestes interessants. També hi ha gent que ens ha dit que potser és el disc de la columna, gent que directament ens ha dit que no en tenen ni idea, però m'agrada que han fet l'esforç de respondre'ns ni idea, que Ni idea. trobo que Sí, és maco. és important. Sí, és important saber, si no hi ha un viatge de respostes. I llavors hi ha hagut gent que ens ha dit la caixa toràcica i un parell que ens han dit concretament el fetge. I amb quin tipus d'imatge és? Ens han dit ressonància magnètica i alguns ens han dit tacs. Vale, un tac. Llavors, qui té raó? Perquè ningú ha dit això del PET. No, ningú ha dit fet perquè... Bueno, a veure, el premi s'ha de dividir entre diferents usuaris. La imatge assenyala un fetge i no han dit pet perquè no és un pet. Vale. Vam posar una imatge que no era pet. És culpa nostra! Bueno, vam dir que ho vam fer 100% volent i vam decidir posar un tac. No, ho vam fer volent. La Cèlia es va equivocar. Bueno, anàvem amb presses, posa aquesta imatge. Tira, tira. Així dona més per explicar, perquè un tac al final no, es veu diferent i si podem comentar les diferències entre diferents imatges de diagnòstic. Vale. En un PET no esperaríem veure els ossos del color que veiem en un tac. Per què? Perquè el que dèiem amb el PET és que el que veiem és zones del cos on hi ha una gran activitat metabòlica. Els ossos no mengen molt sucre. No. Per tant, els ossos no els veuríem molt bé amb aquesta tonalitat tan blanca. En canvi, el TAC utilitza rajos X i per això explica la diferència d'imatge. Ah, exacte. I els rajos X són també una forma de radiació que és el que es fa servir per les radiografies. Exacte, veus? És que ho vam fer volem, perquè així parlem de més imatges de diagnòstic. És una altra forma que tenim d'utilitzar la radiació per fer aquestes imatges. I, de fet, moltes vegades es fa PET i TAC a la vegada. Bueno, s'utilitzen en combinació i així les poden sobreposar i tenir una imatge anatòmica més fàcil d'identificar. Vale, ara centrem-nos en el PET, que és el d'avui. Ja estic d'acord. D'on surt la radiació del PET? Vale? Abans has dit que s'administra un sucre radioactiu al pacient. Anem a parlar quin sucre. I perquè no vull que la gent se pensi que el sucre de taula que es fan el cafè o el té és radioactiu. Vale, expliquem-ho bé. El que es fa és que s'afegeix un àtom radioactiu al sucre. Per exemple, el fluor 18, que és un isòtop del fluor. Isòtop és una paraula ja estranyota, bàsicament és una versió del mateix element, però en format radioactiu. Aquest s'anirà desintegrant i anirà emetent radiació. Però estem començant a entrar a un territori que crec que et pertoca una miqueta més a tu, perquè estem entrant al món de la física, al món de la radiació, així que et passo el micròfon Sí. de manera metafòrica. Vale, passa'm el micròfon metafòric. La desintegració és un procés que passa dins del nucli dels àtoms i en aquest cas és el fluor 18, que és el que has anomenat tu. I, Cèlia, tens clar que hi ha dintre d'un nucli, d'un àtom? Protons, neutrons i els electrons estan per allà donant voltes. Doncs dins d'un àtom, què tenim? L'àtom, en el fons, és un puntet molt petit al centre, aquest és el nucli, buit. O sigui, no hi ha res. I després trobarem uns electrons, el que diríem a l'escorça, molt allunyats del nucli. Jo sempre explico als meus alumnes que si jo posés una moneda d'1 € al centre de la plaça Catalunya, això seria el nucli i els electrons estarien escampats per tota Barcelona fins a arribar a la Diagonal, a les afores de la Facultat de Física, que és on estan els alumnes que jo, a les quals els explico això, no? Vull dir que realment hi ha estan molt lluny, molt allunyats els electrons dels àtoms. I dintre del nucli, el nucli està format per partícules que són el protó, que és una partícula carregada positivament, i el neutró, que és una partícula que no té càrrega elèctrica. Em serà molt curiós, ja per començar, estic dibuixant el dibuix típic d'un àtom. Hi ha dues coses que ja em sobten. Primer, que el centre està molt més buit del que d'això. I segon, que quan tu dibuixes un àtom, poses els electrons volant ben a propet del nucli i això, entenc que si volguéssim dibuixar un àtom, bueno, no tindríem prou paper. Clar, és que la Cèlia, els qui ho estan veient per YouTube, això sí que ho veuen, però pels que ho esteu escoltant i no podeu veure, la Cèlia té una llibreteta aquí, està dibuixant un àtom, però no està a escala, perquè si volguessis dibuixar un àtom a escala, amb el que has dibuixat aquí, necessitaries un paper que fos la mida d'aquesta ciutat de Dresden on estem. I no. No tinc prou paper. Impossible. Aviam, la desintegració passa a dins del nucli, ¿vale? I te la pots imaginar com una reacció química on hi ha uns productes inicials i uns productes finals, però la gran diferència és que passa a nivell
atòmic, és a dir, a dins del nucli dels àtoms. Però també tenim unes partícules inicials, unes partícules finals, amb un bonus d'energia en forma de radiació, que per això es diu radioactivitat. La radioactivitat és la capacitat que tenen alguns nuclis per desintegrar-se. Què vol dir desintegrar-se? Doncs canviar. Els nuclis, com he dit abans, estan formats per protons i neutrons i alguns d'aquests protons es poden transformar en neutrons i emeten com a conseqüència, doncs, a part d'un positró, també en aquesta transformació el nucli resultant està en un estat energètic molt alt i llavors necessita perdre aquesta energia i emet el que es diria aquesta llum que tu dius, doncs emet uns fotons que aleshores que són energia i és el que anomenem radiació. Com quan jo tinc massa energia i em poso a córrer amunt i avall per treure l'energia, no? Una mica, però ells el que fan és amb radiació. Exactament. Però en el cas del fluor, concretament, què passa? Vale, t'ho explico, però primer hem de tenir una idea molt clara, que ja l'has apuntat tu abans, quan has parlat del fluor 18, has dit que era un isòtop, vale? Doncs ara parlem exactament d'isòtops i de què són els àtoms. El carnet d'identitat d'un element, d'un àtom, és el nombre de protons que té al nucli. Vale. O sigui, un element pot tenir més o menys neutrons, vale? Com el fluor, que has dit que d'allò, sense perdre la identitat. Fluor 18, i això se'n diuen els isòtops. Sí, si es troba un poli, el que li preguntarà és el número de protons. El de neutrons li és bastant igual. Li és bastant igual. Per identificar-lo, digue'm quants protons tens i et diré tot. Exactament. El fluor té 9 protons al nucli, però un d'ells es transforma en un neutró. Llavors el fluor mateix perd la identitat i esdevé un altre element amb 8 protons, que en aquest cas és l'oxigen. Vale? Així ho explica l'Àngels. El fluor 18 té un excés de protons respecte de neutrons. Llavors, com he dit abans, un d'aquests protons prefereix convertir-se en un neutró, però perquè es conservi la càrrega elèctrica, això ha de venir acompanyat de l'emissió d'un positró, que és un electró, és com un electró però en càrrega positiva, a part d'un neutrí també. El que acaba d'explicar l'Àngels és molt, molt clau, d'acord? Perquè aquestes desintegracions segueixen algunes regles del joc, com per exemple la càrrega elèctrica s'ha de conservar abans i després del procés. Això és el que ha dit l'Àngels. En el fluor, inicialment tenim un protó, que té càrrega positiva, un protó més que en l'oxigen final. Clar, on va parar aquesta positiva? Aquesta càrrega positiva ha d'anar a parar en algun lloc i és el positró del PET. Aquest és el famós positró. A part de donar la P del PET i de ser positiu, un positró què és? Un positró és la antipartícula d'un electró. Totes les partícules tenen la seva parella d'antipartícula, que és la antimatèria, d'acord? I el positró és una partícula igualeta que l'electró, però amb càrrega positiva. Anem a veure què li passa al positró. Aquest positró, quan surt del procés de desintegració, surt un positró i es troba rodejat de matèria. I la matèria que està formada per uns nuclis, però en general està ompleta d'electrons, que són part dels àtoms que es trobaran allà. Doncs el positró el que es troba és amb molts electrons i acaba recombinant-se amb un electró. La recombinació aquesta és la bomba, perquè quan l'antimatèria i la matèria es troben, llavors patapum, o sigui, patapum directe, perquè s'aniquilen en una explosió d'energia. Llavors, 2 fotons molt energètics surten disparats i pam, és el que detecta l'aparell. Detectar aquests 2 fotons alhora, que es diu detectar en coincidència, poden reconstruir d'on sortia aquests 2 fotons, és a dir, on estava el positró, és a dir, on estava el fluor que emès aquest positró, és a dir, on estava la glucosa que contenia aquest fluor i, per tant, estan les cèl·lules actives del tumor. Per tant, el PET el que fa és reconstruir la posició del tumor, saber on tens el tumor. I després, també, amb la quantitat de fotons que t'arribin, si t'arriben molts, la teva imatge serà més brillant i diran, ostres, doncs hi ha moltes cèl·lules. És a dir, quant d'actiu sigui aquest tumor. Clar, tenim aquests 2 fotons que captem i podem així interpolar d'on venen, el lloc on s'ha donat aquesta reacció, per tant, on s'ha menjat el sucre. I és una mica com un GPS amb els satèl·lits que capten. Bueno, potser estic fent una mica de throwback aquí parlant de
o d'avançament? No sé quin és l'ordre dels Ja capítols. ho descobrirem. Que el que al cap i a la fi el que acaba passant és que es dibuixa una imatge del teu interior que ajuda els metges a fer un diagnòstic. Exactament. I arribats aquí ens hem de preguntar i com hem arribat fins aquí? Cèlia, saps que si vas a París i vols consultar les llibretes de Marie Curie, has de portar equipament de protecció contra la radiació, ho sabies? Perquè està contaminat amb radiació. Encara ara, o sigui, fa més de 100 anys i les llibretes, material de laboratori, cadires, la roba, tot objectes personals, encara brillen amb aquesta radiació, literalment. És una radiació perillosa, per tant, has d'anar protegit. De fet, el seu cos també va ser enterrat amb una protecció, un taüt de plom. Hosti, pocs d'aquests, n'hi ha? Pocs d'aquests. Només gent molt especial se'ns emporten. Poca gent té un privilegi com aquí. Tot per voler estudiar doncs, aquest fenomen, la radiació. Tot plegat comença amb una pedra. La uraninita, o pechblenda també es diu. Vale? Com es diu? Uraninita o pechblenda. Et sona? No. Uraninita em sona uralita o una cosa així, però... No és l'uralita que tenen els terrats aquells dels galliners. Sí. No. Uraninita o pechblenda. Anem a l'any 1896. Henri Becquerel, un físic francès, descobreix que la uraninita, aquesta pedra, emet uns rajos desconeguts. Semblen com els rajos X, que ja es coneixen en aquella època, però no del tot. Sembla que surtin del no-res. És una cosa bastant misteriosa. Marie Curie, per aquelles èpoques, és una estudiant de la Sorbona i malviu en un àtic merdós, fent tutories per guanyar 4 rals a les nits per sobreviure. O sigui, una vida una mica difícil. Tot per aconseguir la seva passió per estudiar la ciència. Què creus que fa una jove investigadora apassionada com Marie Curie en assabentar-se d'això, d'aquests rajos tan misteriosos que va descobrir el Becquerel? Vés a comprar-te una uraninita d'aquestes. De cap! Hombre! De cap, si llocs de cap! I sort, perquè s'adona d'una cosa que ho canvia tot. La radiació no ve d'una reacció química, com potser es pensaven. Ve de dins dels àtoms. Fins llavors, els àtoms es consideraven indivisibles. No hi havia res a dins. I Marie obre la porta a pensar que això no és així. L'Àngels ens explica el seu impacte. Més o menys coetani o una miqueta més tard del descobriment de la radioactivitat, van descobrir la composició d'un àtom. No? Un àtom es pensaven que era com una mena de bola, on hi havia coses allà, però gràcies a la radioactivitat i als estudis posteriors van veure, els experiments que es diu l'experiment de Rutherford, es va veure que l'àtom era una cosa molt petita al centre, era buit, no hi havia res més, i molt lluny, a l'escorça hi havia els electrons. I això, més endavant, no sé, uns 20 anys o 25 anys més tard, quan es va descobrir una partícula que es diu neutró, llavors es va veure quina era la composició del nucli, aquest tan petit que està dintre l'àtom. I és aquest nucli el que és radioactiu. És això. T'imagines trencar aquesta idea de que els nuclis semblen com una bola que per tu caixa negra? Com ho descobreixes, això? Com descobreixes que està buit per dins? Ostres, això és l'experiment de Rutherford, que és el que acaba de comentar l'Àngels. Es fa amb una làmina d'un metall que crec que era or, i bombardejant partícules carregades positivament, veus com es desvien i la manera en com es desvien et fa pensar que els electrons estan molt, molt, molt separats del nucli. És una mica abstracte, això, però, diguéssim, un experiment d'aquestos és el que els va donar aquesta intuïció de dir, ostres, no, és que els electrons estan llunyíssims, els nuclis són una cosa molt petiteta que està al mig. Trencador, supertrencador, entenc. Passar de dir, no, els àtoms són una boleta i tot està fet de petites boletes, a dir, no, és que són pràcticament el buit. Allò que diuen a vegades, que teòricament, si tots els meus àtoms es posessin d'acord, podria travessar una paret. Sí. Exactament, és això, que és veritat, quan estem tocant, quan toques algun objecte, realment no hi ha res que estigui en contacte, simplement són interaccions. És tot el buit. És tot el buit. Això va ser, evidentment, una bomba científica. Llavors, Marie i el seu marit, el Pierre Curie, es posen a estudiar aquest fenomen, analitzen la uraninita i, sorpresa,
gràcies a anys i panys de mesurar meticulosament la radiació, també aïllar químicament els elements radioactius, que això era una gran fita de la química de l'època, descobreixen 2 elements nous. Tu saps quins són? Saps com els bategen? Francis, de França, No, però té a veure i amb un un de país... Polònia. Poloni! Sí, Poloni! El Era un país, Poloni, no? El Poloni el i el Curí. el país natal de Marie, i el radi de radiació. Són aquests 2 elements que descobreixen. I a més inventen una nova paraula, que és la radioactivitat. Però ja hauria sigut maco que es digués Curí o es digués Marí o una Curoni. cosa així. Curoni. Poloni i radi. Un avenç absolutament revolucionari per la ciència, però, en principi, malgrat la importància d'aquests descobriments, ben al principi, ignoraven la contribució de Marie. Això et sorprèn? No, gens ni mica. Estàs sorpresa? Bueno, Zero. Bueno. Vale. El 1902, el Comitè de Premis Nobel van proposar que el premi del Nobel anés a Becquerel i a Pierre Curie, i Marie no hi era a la llista. Però un membre del comitè, un matemàtic Magnus Gostamitag Leffler, vale? no ho hauré No sé pronunciat què era bé. nom, què era cognom i què era inventat. Magnus de nom. Era bastant defensor del paper de les dones en la ciència i, per sort, doncs, va alertar al Pierre d'aquesta situació. I Pierre també es va queixar i va dir, ostres, no té sentit nominar-me a mi i no a la Marie, no a ella. La feina l'hem fet junts. Els 2 som igual de contribuïdors amb aquesta feina tan important, i sortosament doncs, li van fer cas. I així Marie és la primera dona de guanyar el Nobel i després en guanya un altre, en química. És a dir, 2 disciplines, 2 Nobels, una sola dona. Que ja és poc que es doni una dona, però que a més se'n donin 2 a una sola persona, és l'espera en patinet. És la primera persona. És brutal. La primera persona al món de guanyar 2 Nobels. És el que l'ha fet més famosa en la història, perquè realment ara, en un capítol en el que parlem de la Marie Curie, i aprofitant ara que s'estrena el tema dels Nobels i del tema de la igualtat, vull dir, no podem deixar de banda el paper referent que té les científiques. De fet, si preguntes a la gent, digue'm una científica dona. Què diuen? Marie Curie. Clar. Que està gastat el molt nom bé. una miqueta, en plan, és una crac i s'ho mereix tot. Jane Goodall. Hosti, però em pots trobar un parell més, no? No tot és Marie Curie. Doncs la nostra experta d'avui, Àngel Ramos, potser també hauria d'estar a la llista, perquè ella és un referent de dona científica, perquè és la primera catedràtica de la Facultat de Física. Aquest és el món que ella es va trobar quan va començar. Quan jo vaig acabar la carrera i vaig guanyar la plaça i tal, i hi havia molt poques dones al meu departament, les úniques dones que hi havia, jo crec que eren 4 sobre 25, una cosa així, aquestes dones totes eren del morro, o sigui, eren dones potents, teníem geni. Érem dones que havíem fet física perquè ens agradava i perquè havíem superat, potser, la pressió subliminal inicial de dir, bueno, tu no serveixes per això, no ho facis, no? Érem dones fortes que ens vam ficar allà on no ens tocava. I llavors el que penso que la normalitat s'arribarà on hi hagi de tot tipus. Les fortes, les febles, les que no... les més modestes, entens? Que hi hagi dones de tot l'espectre, igual que trobes els homes de tot l'espectre. Oh, que gran! Té tot el sentit. Tot el sentit del món, perquè realment per poder arribar a un lloc que està dominat per homes has d'agafar certs atributs. I només pots arribar allà si tens els nassos de dir jo em planto, jo ho faig, perquè tinc 2 nassos i ja està. Però la gent que potser no tingui tant això, i que igualment siguin brillants en física, no hi poden arribar. Em recorda un tema que s'està comentant molt últimament, que és que tu pots ser dona científica i no ser brillant. Sí, clar. I és això, avui en dia, és com que per ser dona científica aquesta dona va petar-ho tot, aquesta dona és... Has de ser una Marie Curie. Exacte, has de ser una Marie Curie, tenir 2 premis Nobel i morir per la causa. I dius, igual que hi ha homes, que no en tens ni punyetera idea, que han fet ciència, que han fet una gran contribució, però ja està, hauríem poder fer el mateix. Exactament, o sigui, hi ha d'haver dones i homes que... De tot l'espectre, com diu l'Àngels, totalment. Exactament. També li vaig demanar si ella, a la seva carrera, havia trobat barreres. Barreres així, de forma explícita, jo no m'he trobat mai barreres en la meva professió. El que sí que notava és que quan jo anava a fer
quan ja agafes una miqueta més d'experiència i et conviden a fer xerrades o així, doncs, com que anaves en congressos que hi havia molts homes i poques dones, doncs, tu quan donaves la teva xerrada jo em sentia més observada, però perquè era jo mateixa que deia, ostres, aquí no encaixo o a nivell de gènere, no? Vull dir, i et senties tan observada que volies ser-ho millor que els altres perquè tu volies que estiguessin escoltant la xerrada i no que t'estiguessin veient com una persona diferent. I això sí que donava pressió, perquè jo pensava, o ho faig superbé, o aquí igual pensarà, mira aquesta nena mona que vol explicar-nos 4 coses, no? M'encanta. No, totalment. Puc citar un moment a la meva mare, Sí, la meva dona referent. per favor. Hombre, la meva mare sempre deia que en la seva feina ella treballava en el món més d'empresa i coses així, però que en la seva empresa el que es va donar i que parlava molt amb el seu jefe és que als homes se'ls donava una oportunitat per donar-los un avançament en la seva feina, com es diu això, per pujar a la carrera, diguéssim, per promocionar-los, mentre que les dones havien de demostrar que podien pujar una mica al següent nivell. Que és una mica la mateixa idea, que és dir, com que ets dona, has de tenir l'afegit de dir, he de passar aquesta barrera inicial, he de demostrar que mereixo un lloc aquí, he de demostrar que mereixo una promoció, perquè tens l'extra que sempre has d'estar treballant. Clar. I això no s'identifica com una barrera explícita. Per això, quan li he preguntat a l'Àngels si tenia barrera, m'ha dit no, explícitament no tinc cap barrera. Però sí que hi ha aquesta pressió afegida, subliminal, que de mica en mica doncs, va afegint, de mica en mica s'omple la plica. Exacte, de mica en mica s'omple la plica. Acaba fent una barrera. Sí. Acaba fent. És en la pel·lícula de les figures ocultes, Hidden Figures, que parla del paper de la dona, en la NASA i tot plegat, era una cosa tan senzilla com el lavabo. El fet que no hi hagués un lavabo de capelles i poguessin anar perquè eren dones de color, no sé si era perquè era el lavabo de color o era de dones perquè era el moment de la segregació. Era de colors. Doncs el fet que no tinguessin un lavabo on poder accedir-hi, haguessin d'anar a 3 blocs més enllà, això ja represava una barrera. I no hi penses, perquè no és que et diguin ets dolenta a la teva feina perquè ets dona. Clar. Però són barreres que vas afegint. Sí. També li he preguntat si les coses havien canviat amb el que ell ha viscut. Jo crec que, a veure, les coses han canviat. Han canviat en el sentit de que jo penso que les oportunitats per fer una carrera, etc., ara és més assequible a tot tipus de nivells socials, tot tipus potser no, però a molts nivells socials. El que no ha canviat és les dones que volen estudiar física. Vull dir que ara seguim sent, potser ha pujat una mica, però si abans eren el 20%, ara estem al 30%. Més del 30% no el tenim. Això vol dir que el problema està abans. Abans, les passions per fer una carrera científica no acaben de sortir. No sé si és perquè les dones, o algunes noies, d'alguna manera abans es troben durant, no sé, estan fent l'ESO o estan fent el batxillerat, que ja d'entrada pensen que les matemàtiques o les enginyeries són coses, o sigui, les físiques o l'enginyeria són carreres amb moltes matemàtiques i que elles no són prou bones per fer les matemàtiques, etc. I jo crec que, no sé per què es pensa d'aquesta manera, perquè jo veig aquí les dones que venen a fer física i els homes no veig cap diferència. Per mi, això és un absolut misteri. No entenc, o sigui, jo a la meva carrera eren poques noies i no acabo d'entendre, o sigui, que a les carreres que siguin una mica més abstractes, una mica, o fins i tot, no sé, o sigui, a la biologia sí que hi ha una presència de dones més alta. I més alta que els homes. Però això encara no ha arribat a la física. Jo crec que al final és una cosa sistèmica. És a dir, no només és que tinguem referents i tot plegat, sinó també és com es presenta una carrera. L'abstracte, el món més abstracte es reserva pels homes en molts aspectes. Per exemple, jo vaig fer biologia perquè m'encantava la biologia, però també perquè jo volia ajudar la gent. I en la meva ment no em plantejava que la física em pogués servir per a després portar-ho al terreny que és més femení, de cures o d'ajudar o el que sigui. Em plantejava que era un món abstracte de números. M'encantaven els números i anava a les proves canguro i m'ho passava teta. I quan feia les carreres d'estadística, carrera és el que més em va agradar. Però a l'hora d'escollir carrera vaig dir, no, això és una cosa totalment... Ho penso ara al llarg del temps, però perquè jo pensava la carrera de física és una cosa abstracta i no pensava que fos d'homes. Però segurament dins meu hi havia alguna coseta que deia, si vull fer una contribució de l'estil que vull fer a la societat, ho he de fer a través de la biologia.
Potser sí. Per mi no té cap sentit pensar que les dones siguin menys capaces de pensar en abstracte sobre el món. Gens ni mica. Llavors, per mi és un misteri, i si hi ha alguna xiqueta que m'estigui escoltant que li agrada la física i que s'estigui plantejant, doncs, per mi, que li foti canya, que no s'aturi. I que jo crec que una cosa que s'ha demostrat molt en aquest podcast és que tots els àmbits es toquen. I estem parlant amb biofísics, estem parlant amb tota una barreja d'àmbits. Vull dir que pots venir des de l'àmbit de la física, pots venir des de l'àmbit de la biologia i fer geologia, mates, el que sigui, i tot pot acabar on tu vulguis. El futur és teu. Està a les teves mans. Vam parlar també sobre referents, evidentment, com que estàvem parlant de Marie Curie, que és un referent importantíssim, que s'ha d'explicar a tot arreu, però també li vaig preguntar si l'Àngels ella mateixa, ella es considera un referent, i això és el que em va respondre. Sí, encara que jo no m'ho hagi plantejat com a missió de futur, ser un referent, sí que és veritat que ho he sigut. Vull dir, perquè jo, amb la gent que jo he dirigit el doctorat, crec que he dirigit més doctorats a dones que a homes, o sí que més o menys mitat i mitat. I això no reflexa el percentatge d'homes i dones que fan el doctorat en física. O sigui, ella ja està fent una contribució importantíssima per les dones, perquè potser perquè ella és dona, més dones s'atreveixen a anar amb ella i fer un doctorat. A veure si ara, la propera vegada que us pregunti per una científica referent, també us ve al cap Àngels Ramos. Hem parlat de pets, hem parlat de fluor radioactiu i jo ara em plantejo si quan em renti les dents amb pasta de dents me la miraré de manera diferent pel seu fluor. Cèlia, burra, que el fluor de la pasta de dents no és radioactiu, home! Bueno, ara ja no, però hi va haver una època en què la radioactivitat estava de moda i es posava a tot arreu, a les pastes de dents, a l'aigua mineral, fins i tot a cremes facials. És veritat, és veritat. Una mica de radioactivitat sempre et farà veure. Sempre va bé. Més rejuvener. Com si la radioactivitat fos una solució miraculosa per tot i després, vinga, tumors per tot arreu. Tumors que ara, per sort, podem detectar gràcies als pets. El coneixement en si no és ni bo ni és dolent. El perill o el benefici depèn de com el fem servir. Gràcies per escoltar La utilitat del coneixement inútil. No oblidis de seguir-nos a les xarxes @ladimoni_de_maxwell i @soctastolletes. I també a la plataforma @neurofregides, on trobareu molts més continguts i divulgadors científics. Aquest podcast ha estat possible gràcies al suport de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Fins un altre capítol!